Bona nit, benvinguts. Com a director de la campanya del 30M del proper diumenge, us dono a tots la benvinguda. M'agrada veure aquest auditori ple. I avui es tracta del debat central de la campanya. Tindrà força continguts ideològics i polítics, però el caràcter de la nostra consulta és el ser plenament democràtica. Per tant, l'únic missatge que us vull donar, si us plau, és que respectem totes les opinions. Fem un debat perquè hi haurà diversitat d'opinions. Tal com teniu en els fulletons que us hem deixat aquí sobre, tant sí com no, vota. Per tant, aquí és un acte de participació en el que aprendrem els diferents punts de vista, els respectarem i escoltarem. Bé, no vull allargar, l'important és el debat. Gràcies per haver vingut i endavant, Puigbò, que comenci el debat. Bé, bona tarda a tothom. És un plaer per mi presentar-los al llarg de la propera hora, aproximadament, un debat sobre les consultes i en particular sobre aquesta consulta de Sabadell amb quatre convidats que els presentaré tot seguit. Abans, només dir-los un parell de coses molt ràpides. El regidor abans ja ho esmentava, aquest acte l'està transmetent en directe VilaWeb Televisió i també Canal Català. Una dada prèvia a la consulta de diumenge que pot ser prou indicativa de cap a on poden anar les coses pel que fa a participació, que en definitiva és la prioritat d'aquesta consulta, és del que es tracta. Voti, tant sí com no, vota tal com diu el fulletó editat amb motiu de l'ocasió i com comentava ara mateix en Marc Monràs. Fins ahir a la nit gairebé havien votat 8.000 persones, que això significa aproximadament un 5% del cens, dic ahir a la nit, per tant, avui aquesta dada s'hauria d'actualitzar, no sé si la podrem actualitzar o no durant aquest debat, però és molt possible que els 8.000 participants d'aquest cens de 170.000 sobre els 200 i escaig 1.000 habitants que té Sabadell i aquest 5% de participació d'aquest cens estigui a hores d'ara ja superada. Molt bé, dit això doncs, com saben, Sabadell va per lliure, Sabadell decidirà per lliure diumenge. Hi ha hagut unes quantes onades que han agrupat de consultes de referèndums per l'autodeterminació, per la independència, que han agrupat diferents poblacions catalanes. La singularitat d'aquesta de Sabadell és que la població, la seva població, és la població de més habitants que ha votat fins a aquest moment. I per tant, es faci o no la consulta de Barcelona, es faci una consulta a nivell nacional més endavant, que això està per veure, fins avui, diumenge que ve, per tant, s'acomplirà que amb aquest cens de 170.000 persones Sabadell es converteix en la població catalana en què més persones han estat cridades a votar aquesta consulta sobre la independència de Catalunya. Bé, dit això, i sense més preàmbuls, em plau presentar-los els quatre convidats que ens acompanyen avui. En primer lloc, Montserrat Nebrera, jurista, política, catedràtica de Dret Constitucional. Montserrat Nebrera, si és tan amable, moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda aquí a l'auditori principal de Caixa Sabadell, a Sabadell. Poden aplaudir? Ja no, sí. Encara no. Ens acompanya també avui Vicent Sanchis. Vicent Sanchis és periodista, exdirector del Diari Avui. Vicent, sisplau. També és amb nosaltres el senyor Santiago Espot, empresari, president de Catalunya Acció. Senyor Espot. Moltes gràcies. I finalment, el senyor Pere Almeda, que és politòleg, membre de Ciutadans pel Canvi. Moltes gràcies.
comencem el debat d'aquest vespre. L'hem estructurat en tres blocs, l'hem minutat al mínim possible, tot i que el moderador intentarà, si es deixen els convidats i si no es deixen segurament també, que equilibrar els temps, que cadascú digui el que vol dir i més o menys intervingui al mateix temps. I en aquests tres blocs, que seran de 20 minuts, per tant el debat tenim previst que duri una hora, sentirem els arguments que poden fer, en definitiva, decidir-los a vostès cap una cosa o una altra en el referèndum, en la consulta de diumenge. Bé, el primer bloc, en cada bloc tindrem 2 minuts, cadascú de vostès, per fer una primera exposició inicial i a partir d'aquí entrem en debat. El primer bloc seria, segons el guió que ha predeterminat la plataforma, sobre el dret a l'autodeterminació del segle XXI, si és un dret a exigir o és un dret a exercir. En definitiva, hi ha qui diu que és millor demanar perdó que demanar permís. Hem d'anar per aquí o hem de demanar tots els permisos necessaris per arribar potser a un punt de no res, perquè serà difícil i és difícil en el context actual, no només català, sinó sobretot espanyol, que aquestes consultes, com saben, arribin, en cas que es formalitzessin de forma oficial, a alguna cosa. Hi ha qui diu que no, que és perfectament possible que aquest procés acabi de forma oficial i que l'Estat espanyol no tindrà més remei que acceptar el que digui concretament el poble català. En definitiva, veient el que passa al Tribunal Constitucional, hi ha molts que dubten que això sigui així. Però bé, fet aquesta introducció, pel mateix ordre que els he presentat, senyora Nebrera, el dret a l'autodeterminació al segle XXI és un dret a exigir o és un dret a exercir? Bé, bon vespre, abans de tot. Gràcies per l'organització per haver-me convidat a participar en aquest acte. Si algú pensés que parlar d'autodeterminació, d'exercir la llibertat, de decidir sobre alguna cosa respectiva, és a dir, que respecti a la pròpia vida o la vida de la comunitat en la que viu, s'ha de negar, imagino que qualsevol persona respondria que això és un absurd. Tenim clar, per tant, que quan parlem de la llibertat, almenys jo tinc clar, com a liberal que sóc, que la llibertat és no solament un dret, sinó també un deure. I exercir la llibertat és un deure perquè, sobretot, amb aquesta llibertat va relacionada sempre la responsabilitat de les opcions que un adopta. Si parlem de l'autodeterminació dels pobles, tenim un problema respecte de la legitimitat que els pobles puguin tenir de decidir. Evidentment, si comencem pensant que Catalunya té dret a l'autodeterminació com la van tenir les colònies que en el seu moment, en el segle XIX i començaments del XX, es van independitzar de les metròpolis, es diria s'ha d'exercir i aquesta és l'única via possible. Si entenem que el dret a l'autodeterminació, que a hores d'ara existeix en els tractats internacionals, es referia a aquelles colònies, però que no, nosaltres no estem en situació de colònia, som una altra cosa, encara que la nostra situació per alguna gent pugui ser crítica, som una altra cosa diferent d'una colònia, formem part d'un estat en el sentit modern de la paraula, potser hi ha alguna altra via. Alguna altra via, suposant que fos cert que la gent es vol autodeterminar, que majoritàriament una comunitat vol marxar d'una altra i viure una vida pròpia. La primera cosa que hauríem de saber és quanta gent estaria disposada i, en segon lloc, quina és la via. Dues vies són possibles. Una, marxar. Marxar directament, autodeterminar-se, en l'àmbit que fos. Un Parlament de Catalunya que decidís marxar, com ha fet el Parlament de Kosovo, o la gent al carrer que es manifestés d'una manera majoritària a aquest respecte. L'altra és forçar la situació dintre de l'Estat en el que es viu, de manera que la Constitució que plega tothom, en aquest cas seria la Constitució espanyola, fos capaç de fer el que en algun moment, encara que fos a nivell jurisprudencial, van fer altres països com el Canadà, que és reconèixer que els pobles que integren un determinat estat poden tenir, per la seva història, per la seva tradició, per la seva identitat, la possibilitat d'exercir-lo, tot i que en algun moment, justament per aquesta llibertat, a lo millor resulta que la gent, una vegada sentir-se lliure, ja no vulgui exercir. I més enllà del diagnòstic, està molt bé, vostè de què és partidària? Si vostè fos de Sabadell, diumenge aniria a votar? Ja no li pregunto si votaria sí o no, li pregunto si exerciria el dret a votar. Jo vinc aquí a defensar que en aquest moment històric la millor solució per Catalunya és mantenir-se en unió. És a dir, que jo sóc, des del punt de vista ideològic, unionista. Si algú em pregunta si jo aniria a votar, tenint en compte el que en aquest moment és, probablement, i respondria amb sinceritat, i això m'ha costat algun disgust amb alguna gent,
Estic aquí participant, però probablement no aniria a votar. Jo he estat tradicionalment molt abstencionista des del punt de vista polític. Però probablement de les coses que menys abstenció em generarien serien coses com aquesta, per raons que probablement avançarem després quan parlem de la qualitat i de l'efecte que aquest tipus de consultes i el debat que s'ha suscitat amb la comunitat política han tingut aquestes qüestions. Moltes gràcies, senyora Nebrera. Senyor Sánchez, 2 minuts per vostè. Què tal, bona nit. La pregunta no l'acabo d'entendre massa, eh? Jo diria que no l'acabo tal com està formulada. Jo diria que sí que és un dret exigit, evidentment, i ara veurem qui el pot exigir o qui té dret a exigir el dret, i després és un deure, sobretot, que siga acceptat. No és un deure exercir, sinó és un deure acceptar-lo quan es planteja democràticament. Aleshores, tot el món pot demanar autodeterminació? Bueno, aquí és on ve una mica les grans diferències. Establir espais de sobirania, per dir-ho així, col·lectiva, que puguen demanar aquest dret. El que està clar és que no totes les comunitats definits com a col·lectives, amb una semàntica o amb una altra, en tenen necessitat. No crec, per exemple, ara que la Rioja demane un referèndum d'autodeterminació, senzillament perquè la majoria dels seus habitants no senten aquesta necessitat. Si algun dia la senten, aquella col·lectivitat es definirà ja mateixa com a nació i aleshores, clar, que caldrà atorgar-los aquest dret. Segurament Flandes o Escòcia, a l'Europa d'ara mateix, sí que senten o comencen a sentir aquesta necessitat i podran acabar exercint-lo. Aleshores, és veritat que durant un temps històric, aquest dret a nivell internacional va ser acceptat només, sobretot arran després de la Segona Guerra Mundial, per aquelles colònies o per aquells estats que havien estat colonitzats i que, per tant, reclamaven aquest dret. Això ha anat variant i s'ha anat matisant. Em sembla recordar que quan es va independitzar Timor Est va haver un acord internacional a La Haia que va dir que el dret a l'autodeterminació no és només per a les colònies. I a més, la Comissió Europea, després de totes les barbaritats i tot el conflicte bèl·lic que hi ha hagut als Balcans, va exercir o va proposar algunes normes per consultes d'autodeterminació que no estaven pensats per a les colònies, perquè Kosovo, per exemple, no és cap colònia. Aquestes normes de la Unió Europea diuen que ha de votar el 50% del cens i que el 55% ha de votar que sí. Si això només hagués estat pensant per colònies no tindria cap sentit, perquè em fa l'efecte que l'Europa actual només en queda una i per tant no només ha estat pensant per això, s'ha exercit en territoris que no eren colònies. Finalment, i això ha estat una filtració dels últims dies, diuen també que l'acord internacional de La Haia ara està pensant un dictamen sobre definint què és integritat territorial. La majoria de les constituïen això, em sembla que de vegades hem discrepat la senyora Nebrera i ella dona la raó a aquesta interpretació que farà l'acord internacional de La Haia, que diu que totes les constitucions d'Europa parlen d'integritat territorial i quan diuen que és intocable i quan la mateixa Unió Europea defensa que ho siga, estan parlant sempre d'agressió exterior. És a dir, quan un país agredeix un altre, quan un estat agredeix un altre, millor dit, i per tant aquest estat té dret a la seva integritat territorial. Però quan es planteja des de dins, no. Perquè això implicaria, i textualment em sembla que ho diran així, a limitar la democràcia. Al final estem parlant de més o menys democràcia, i no estem parlant de més o menys democràcia com un dret gratuït o com un capritx. Hi ha gent que diu, ah, caram, i per què això no ho fa el racó d'Ademús, o després perquè això una vegada Catalunya hagi exercit aquest dret, perquè Tarragona si vota que no pot exercir-lo també. La gran diferència està entre la gent que no està disposat a permetre'l i la gran diferència està també a definir qui té necessitat o qui vol o qui pot exercir aquest dret. Jo mantinc el que he dit al principi. Cada nació s'autodefineix per ella mateixa, cada col·lectivitat s'autodefineix per ella mateixa. Si a Catalunya la Vall d'Aran se sent una realitat nacional diferent, té dret a exercir també aquest dret, i si a Catalunya un grup de comarques o una ciutat es definirà per ella mateixa com a col·lectiu nacional, també. Però en principi, qui per ara s'ha definit com a col·lectiu nacional, i això ho recull l'actual Estatut, i això ho recullen totes les declaracions que s'han fet al Parlament de Catalunya i fins i tot el programa dels partits polítics o l'expressió majoritària del poble català expressada en els seus representants, és el país com a tal. No són els països catalans com a mi m'agradaria, és Catalunya com a tal. Catalunya, definint-se com a nació, té dret a exercir el dret a la determinació. I els que han de permetre que aquest dret es pugui exercir, en aquest cas l'Estat espanyol, té el deure democràtic a acceptar-lo. Molt bé, senyor Espat. Evidentment, el dret a l'autodeterminació Catalunya el té, tal com deia el senyor Sánchez, per la simple raó de que Catalunya és una nació. S'ha autodefinit ella mateixa, però històricament doncs, és reconeguda com a nació. El que passa és que jo crec que aquestes consultes, com la que es farà aquí el 30 del proper diumenge, aquí a Sabadell, superen aquest dret a l'autodeterminació, perquè la senyora Nebrera aquí apuntava o feia referència al dret a l'autodeterminació respecte a les colònies del segle passat que s'havien
alliberat de la metròpoli. Jo discreparia aquí perquè considero, segons la definició de Bolívar, que continuem sent una colònia. Perquè Bolívar, que en sabia una mica d'això de descolonitzar, perquè en va fer 5 d'independències Bolívar, ell ja deia que una colònia es caracteritza per dues coses, per l'abús de la força i per l'espoli econòmic. Jo crec que ningú el que pot dubtar és que Catalunya, la situació política que viu és per l'abús de la força, tot i que després ho han maquillat naturalment amb la legislació espanyola, i l'espoli econòmic és una cosa doncs, que ja em sembla que ningú pot discutir, perquè em sembla que fins i tot en Solves ja reconeixia els 14.000 milions d'euros. Però jo crec que aquestes consultes superen aquest dret, perquè aquí els catalans el que han estat fent o el que fan és dir tenim dret a viure dignament, tenim dret a viure sense que se'ns robi i sobretot tenim dret a viure sense que s'endeguin campanyes d'odi per part de determinats i molts nombrosos mitjans de comunicació espanyol que estan posant en perill la convivència entre els mateixos pobles ibèrics. Aleshores, esclar, aquestes consultes, aquest dret que s'ha otorgat al poble de Catalunya, que s'ha organitzat ell mateix per sobre de diferències polítiques, de dretes, d'esquerres, tenim gent que està col·laborant amb les consultes de Convergència, d'Esquerra, de l'abstenció, fins i tot membres del Partit Socialista, és el cas de Porreig, recordo amb la onada del 13 de desembre que un regidor socialista era membre de la comissió, el que s'ha demostrat en definitiva és que vol votar i no el deixen votar. I aleshores ell, el poble de Catalunya, el que ha agafat és que s'ha organitzat, ha endegat un procés electoral amb tota regla, i fins i tot després de veure les eleccions de l'hereu a Barcelona amb la Diagonal, doncs em sembla que els sabadellencs, sincerament, teniu més categoria democràtica que l'Ajuntament de Barcelona. Doncs aleshores, per tant, esclar, aleshores, aquest poble el que fa, repeteixo, és organitzar-se. I amb aquest gest, a més, està dient una altra cosa molt important, i és que desafia i ignora la legalitat espanyola vigent. I diu amb aquest sí, que espero que sigui abrumador el proper diumenge, el que diu en definitiva és que aquí l'única llei que vol obeir és aquella llei que s'ha de derivar de la Constitució catalana, que naturalment a l'hora de crear l'Estat català doncs haurem de redactar. Si som una nació, tenim un dret natural. Aquell dret que han utilitzat des dels Estats Units d'Amèrica quan es van independitzar fins a Kosovo, passant doncs, per Flandes, doncs, si algun dia l'exerceix. I aquest dret, que és un dret natural, el que diu és que volem viure lliurement. Si les nacions, si els homes tenen dret a la vida, les nacions, indiscutiblement, tenen dret a la llibertat. Gràcies, senyor Espot. Senyor Almeda. Bé, moltes gràcies per haver-me convidat. Efectivament, el debat entorn al dret a l'autodeterminació és un dels temes més controvertits i a la vegada més mal resolts de les democràcies liberals. Controvertit perquè les democràcies liberals s'han consolidat sobre la base dels estats-nació. Uns estats-nació que s'han fet i pensat des de fonaments nacionalistes a partir del qual s'ha construït el binomi estat-nació. I és un tema mal resolt perquè la democràcia no ha sigut capaç de desenvolupar elements normatius ni tampoc l'ordenament internacional per clarificar i definir un procés de com s'ha de desenvolupar el dret a l'autodeterminació. El dret a l'autodeterminació és un debat molt necessari que no es pot substreure del debat ciutadà i democràtic i que ha de ser susceptible de plantejar-se en un debat obert, plural i públic. És un dret, el de l'autodeterminació, que planteja una de les primeres preguntes que s'hauria de fer en democràcia, perquè a partir d'ella i de la resposta que es doni, tot pot ser un error. És aquella frase famosa d'un teòric de la ciència política, que és que el poble no pot decidir fins que algú decideixi qui és aquest poble. Doncs bé, això es troba en la base del dret de l'autodeterminació, que planteja tota una sèrie de problemàtiques, que és definir quin és el subjecte de dret que pot exercir-lo, el poble, la nació, després quina és la manera de desenvolupar-ho, quin és el procés i quines han de ser les majories. S'ha parlat, els anteriors ponents, de les raons morals que actualment l'ordenament internacional preveu, que és en casos doncs, de descolonització. Jo afegiria dos més que estan contemplats en l'ordenament internacional. Un és en el cas de genocidi i de greus vulneracions dels drets humans.
I un darrer cas de les raons morals pel dret a l'autodeterminació seria quan no existeix la possibilitat d'exercir el dret a l'autogovern. Bé, això és el que l'ordenament internacional actualment reconeix. Ara bé, jo crec que caldria afegir noves raons per exercir el dret a l'autodeterminació. Una d'elles és raons de viabilitat democràtica. Quan es produeix que un poble, un col·lectiu, ja no sent una afecció respecte a un projecte convertit en altres comunitats col·lectives, té dret a exercir el dret a l'autodeterminació sempre i quan ho vehiculi i ho canalitzi a través d'un procediment democràtic, no creï majors injustícies en la nova situació jurídica que ha de crear i a la vegada sigui reconegut pel dret internacional. Crec que és important els processos que s'han produït a nivell internacional i en el cas del Canadà és un exemple de democràcia, de respecte al principi democràtic, als casos dels referèndums d'autodeterminació que s'han celebrat en el Quebec. Senyor Almeda, i d'aquests tres supòsits que ha dit vostè, fins a arribar al reconeixement internacional, segons el seu punt de vista i a qui vostè representa, creu que Catalunya els compleix aquests requisits? A veure, n'ha dit tres. Sí, les raons que l'ordenament internacional reconeix actualment no és el supòsit de Catalunya, perquè ni estem en una situació colonial, no estem en una situació de greu vulneració dels drets humans i Catalunya pot exercir el seu dret a l'autogovern. Ara bé, sí que existeix una massa crítica, una massa social, una massa ciutadana que considera que Espanya no respecta ni la integritat, ni la cultura, ni la identitat, ni l'autogovern de Catalunya. I que en el context institucional que ens trobem, de debat constitucional, doncs s'ha produït un xoc i que per tant podem fer passos enrere. En aquest context jo crec que Catalunya ha de ser possible, ha de tenir el dret a poder decidir el seu futur com a nació. Molt bé, doncs ara obrirem uns 10 minuts, si els hi sembla, sobre el que han dit, amb un debat obert entre vostès. Els prego que siguin breus perquè així puguin contrastar arguments els uns als altres. Senyora Nebrera. Bé, fent excepció de la situació colonial en la que pugui estar Espanya, perquè clar, si pensem que pugui estar Catalunya, si pensem que Catalunya és respecte d'Espanya, el que amb diferències de matís pugui ser un estat federat alemany respecte d'Alemanya o un estat dels Estats Units respecte dels Estats Units, amb diferències de matís, perquè uns tenen unes competències més grans, d'altres menys, en quant a la situació de relació amb la metròpoli, amb el gran estat, de la resta, jo crec que estem absolutament d'acord en que l'autodeterminació depèn no tant del subjecte. El subjecte es defineix per la seva força de ser. És a dir, la voluntat de ser del subjecte és la que determina que existeixi. Això en dret constitucional es diu la consumació dels fets. La diferència entre una revolució i una revolta que acaba amb les persones que s'han revolucionat o revoltat a la presó és el triomf. El triomf de la revolució. Ara, què és el que defineix el triomf de la revolució? Que sigui capaç de vèncer els obstacles per vèncer. Què passaria amb el dret a l'autodeterminació? Seríem o no seríem reconeguts com a una instància amb capacitat d'autodeterminar-se en la societat internacional? Sí, com? Fent-ho. Ara, hi ha massa crítica que està criticant determinades formes de relació amb el conjunt de l'Estat, hi ha massa crítica que s'ha posat en marxa, hi ha la més gran massa crítica de les que es poden posar en marxa respecte de qualsevol altre problema. A mi m'agradaria veure aquest tipus de moviment, per exemple, respecte d'altres problemes, com és quin tipus de llei electoral tenim, quina és la relació que tenim entre representants i representats, de quina manera hem d'establir cert tipus de relació en el moment en què s'arriba a parlar en una mesa de negociació, una taula de negociació amb la resta de l'Estat pel finançament. S'ha posat en marxa respecte a la independència. Quin és el seu únic requisit? L'únic, perquè després vindria el de reconeixement internacional. Que sigui tan aplastantment majoritària que guanyi. Doncs això jo crec que estarà d'acord tothom. És a dir, quina és l'única manera que alguna cosa es faci? Fent-ho. El que passa és que alguna cosa diu, des del punt de vista del conjunt de la societat, per molt que aquesta sigui més aplastantment participativa que la consulta que va fer el senyor Hereu a Barcelona, que no hi ha massa suficient. Evidentment, en aquella, alguns diuen, en aquella de la consulta de la Diagonal, diuen ha guanyat l'opció C. És exactament el mateix raonament que quan respecte de l'Estatut es va dir va guanyar el sí. Quanta gent fa falta que vagi a votar perquè entenem que el sí o el no sigui contundent? El que ens interessi, respecte de l'Estatut, un 40% era suficient de la gent que podia anar a votar i el senyor Déu no? Quan és poc?
Quan és molt? Està clar que quan és aplastantment sí, la voluntat de ser acaba generant l'autodeterminació. És que a mi em fa l'efecte que les normes del joc ja més o menys estan acceptades o com a mínim hi ha uns punts raonables per on agafar-se. És a dir, que quan la Unió Europea, la Comissió Europea parla de Kosovo, evidentment està dient un 50% de participació, un 55% de sí, això més o menys és arbitrari, però ja vol dir una majoria. És a dir, que hi ha ja com a, gairebé o una majoria o que és una majoria que vagin a votar i que d'aquesta majoria que va votar, la meitat, més una mica, la que siga, diga que sí. Per tant, això ja està inventat. A veure, jo sí que li donaria, i a més acceptant que a més el dret internacional és canviant, és a dir, el dret internacional s'adequa a la realitat de cada nova situació, i si ara, per exemple, el Cort Internacional de l'AIA fa un dictamen sobre què entén per integritat territorial, és que hi ha elements que estan fent canviant els conceptes. Un d'aquests elements seria que una part, un protagonista en aquesta part de la història, diguera, jo ara estic actuant així i això s'ha acceptat com a bo, com a referent, com ha passat, per exemple, amb el Quebec i en el cas del Canadà. En el cas de Catalunya podria passar també. Aquí hi ha un Parlament democràtic. El dia que el Parlament Democràtic de Catalunya faça, per dir-ho així, una proclamació o convoca un referèndum, ja podrà vindre qui siga, que això acabarà sent acceptat. Una altra cosa és moltes vegades la sensació que tenim de què passaria si això passara, que és aquella reticència o aquella por, fins i tot por, que fa que molts catalans no acaben de dir pues sí, anem-hi a veure què passa, o que els partits majoritaris, no sé, que realment són sobiranistes, no s'atrevisquen encara a fer aquest plantejament. Pel que fa a les majories, atenció, atenció. Cada vegada les enquestes són més curioses i fins i tot enquestes que publiquen mitjans que jo crec que no són susceptibles de confondre amb sobiranistes o independentistes o separatistes i derredents, com és el cas de La Vanguardia, la setmana passada mateixa, tot i que ho amagar una mica. Bé, aquí es va fer una altra vegada la pregunta si vostè està d'acord amb la independència de Catalunya i va haver-hi gairebé un empat tècnic. Considerant el marge d'error del mateix sistema d'enquesta, hi havia un empat tècnic entre gent que deia que sí i gent que deia que no. En canvi, quan demanaven a la gent la seva inscripció nacional, és a dir, les quatre preguntes ja tòpiques de sempre que a Espanya agrada tant de fer, vostè es considera només espanyol, més català que espanyol, no més català o més espanyol que català, aquí resulta que més o menys tot quedava igual que fa 10 o 12 anys. Mentre que en la primera pregunta la variació havia sigut enorme. És a dir, parlant dels 12 anys havia, o dels últims 10 anys havia crescut entre un 10 i un 20% de gent ara ja partirà de la independència. Això està canviant. I com que està canviant amb aquesta majoria o amb aquesta sensibilitat majoritària, seran els representants democràtics del poble de Catalunya, evidentment després d'unes eleccions, qui plantegen això a la institució, s'ha de plantejar, que és el Parlament de Catalunya. Bé, jo m'agradaria fer una referència, un comentari, una frase que deia Ferran Requejo en un article recent sobre l'autodeterminació, i és que en el món no es determina qui vol, no s'autodetermina qui vol, sinó qui pot. És a dir, ja podem, des de Catalunya, que això és un dels comentaris que s'ha fet, una massa social, una part de la ciutadania important es manifesti a favor de l'autodeterminació, que si no tenim en compte el context internacional i en el context en el que ens trobem, doncs difícilment anirà a més. Quins són els grans moments en els quals s'ha produït processos d'autodeterminació? Hi ha hagut tres grans moments històrics, el 1918, el 1945 i el 1989, que són tres moments històrics en els quals es produeix una gran dissolució de països en els quals estaven adscrits o formaven part d'un imperi. Llavors, això què vol dir? Doncs que cal veure la conjuntura internacional en el qual es produeix aquest procés d'autodeterminació. Sovint hi ha grans potències que tenen una hegemonia en l'ordre internacional que poden facilitar, que poden veure amb bons ulls que es produeixi aquest procés d'autodeterminació. I en el cas de Catalunya i avui? I en el cas de Catalunya jo això no ho veig, no estem en aquesta conjuntura. No tenim allò, un suport explícit més enllà d'aquelles comunitats en les quals hi ha un efecte, com podia ser amb Escòcia, com podia ser en Flandes, com comentava el senyor Sanchís, o com podia ser en Quebec. No tenim allò, la potència de foc que podríem dir d'un país amic que digui, doncs escolta, jo en el Consell de Seguretat de Nacions Unides hi donaré suport. Ara bé, jo també aquí volia... Quan diem un país amic, deu voler dir, ho dic per no parlar amb eufemismes, deu voler dir Estats Units, no? Estats Units o com en d'altres països, en el cas de la desintegració de la Unió Soviètica, Rússia no es va oposar a que es produís uns processos d'autodeterminació. Ara bé, jo també aquí voldria fer un incís, perquè fem referència a l'autodeterminació, jo crec des d'un concepte, des d'una concepció una mica anacrònica o molt dura, una visió molt
nacionalista del que és l'autodeterminació. I jo voldria portar en el debat una visió federalista del que suposa una autodeterminació, una visió més flexible i més oberta als processos d'autodeterminació. Això què vol dir? Que tu et pots autodeterminar com a poble, però també pots decidir una solució federal. I tenir en compte també que les nacions no són un ens, una comunitat única i que no té una diversitat, sinó que són plurals i que a la vegada poden tenir diferents aspiracions. En el cas d'Escòcia, actualment la Scottish National Party està plantejant una proposta de referèndum d'autodeterminació que inclou tres opcions. Una, que és el manteniment de l'status quo, una segona, que seria un aprofundiment de l'autogovern del escocès i unes majors competències i un finançament exclusiu del govern escocès, i una tercera opció, que seria la via de la independència. Doncs bé, jo crec que aquest és el debat en el qual s'ha de produir l'autodeterminació. Bé, jo li diria al senyor Lameda que per federar-se s'ha de trobar algú, i el dia que el trobeu, més enllà de l'Ebre, aleshores em sembla que en podrem parlar, perquè els espanyols no tenen ni l'excepció que confirma la regla, és a dir, és que no en trobes cap de federalista. Fins i tot n'hi havia un pobret, que era el García Santas Masas, que va escriure un article al País fa una setmana o 15 dies i deia «Me parece que soy el único que es federalista en España», no? García Santas Masas, que és del Partit Socialista. Però després hi ha una altra cosa, senyora Nebrera. Quan jo parlo del terme colònia, que em reafirmo amb el terme colònia, vostè no em tregui els lands alemanys i els Estats Units d'Amèrica, perquè allà la democràcia la rasquen. Cosa que l'estat espanyol, si vostè en compara la relació dels lands alemanys amb el poder central, hem de convenir que mai el govern de Berlín ha afusellat un president d'un land, ni el govern de Washington ha afusellat el president de Tennessee. Això ja marca una diferència de relació entre el que pot ser un estat com els Estats Units d'Amèrica i un estat com l'alemany, que són uns estats que voluntàriament han decidit configurar una entitat política superior, històricament, amb les seves diferències, evidentment, però no un estat com l'espanyol, que aquí, si repassem la història, veurem... L'estat espanyol comença amb Franco, m'està dient això? No, però comença amb els bombardejos amb Espartero. Comença amb Espartero el 1714, comença amb els afusellaments... Però això tampoc era democràcia. Bé, jo li dic... Estem parlant d'estats democràtics, no de coses anteriors. No, és que jo li dic que aquells estats es van fonamentar en el seu origen, també, amb una convivència dels diversos pobles o lands o estats que l'integraven. Una convivència o altres coses, perquè la unificació de Bismarck no és un camino de roses. Però repeteixo... Podem parlar de més cap aquí, sisplau? Sí. Si li sembla, ho dic perquè està molt bé la lliçó d'història que estan impartint, però a mi m'agradaria parlar una mica més del moment actual i sobretot del futur, que crec que és més enllà de la digressió històrica, jo crec que la major part de persones que ens escolten és que puguin entendre de què servirà que vagin a votar diumenge, no? De què servirà aquest vot de diumenge? Correcte? I per tant, en funció d'això, no us prego, perquè centrem una mica el debat i si volen fer alguna petita digressió històrica la poden fer també. Deia això, a la senyora Nebrera concretament, per situar a més quina és la relació també, d'on ve la relació actual entre Catalunya i l'estat espanyol. Però bé, tornant a la seva pregunta, senyor Puigbó, jo li he de dir que si han de votar el diumenge és, entre altres coses, per continuar centrant el debat polític al Principat de Catalunya amb la independència. Perquè un dels grans encerts de la gent d'Arenys, que una mica podem dir que són els pares de la criatura, la gent d'Arenys d'Amunt, va ser que a partir del 13 de setembre el debat polític fonamental al Principat ha estat independència sí, independència no. Totes aquestes consultes han col·laborat a que aquest debat camini en aquesta direcció. És evident que s'acosten unes eleccions autonòmiques d'aquí uns pocs mesos i que les grans formacions que es presenten en aquestes eleccions el que no volen és que aquest debat se situï aquí, sinó que voldrien el debat situar-lo en eixos diversos, dreta, esquerra, caos, tripartit, estabilitat, convergència, per exemple, i tot això, diguem-ne, anar fent o anar, diguem-ne, el debat independentista, anar-lo aparcat. Jo diria que la gent n'és a votar el diumenge també perquè tenen l'oportunitat, no d'una manera vinculant, però sí de dipositar un sí amb... Bé, en tot cas, si em permeten, introduir un element perquè tots vostès més o menys han parlat de massa crítica, si hi ha prou massa crítica. És evident que el terme de la desafecció ha fet la perplexitat, la desorientació, digui-ho com vulgui, ha fet fortuna, perquè tots plegats hi estem una mica, cadascú amb graus diferents, de perplexos o de desorientats davant de l'exercici de la política tal com s'està fent avui, i per tant, davant d'això,
unes consultes que no són vinculants, per molta gent pot pensar, jo per què he d'anar a votar si quan el vot resulta que sí que hauria de ser vinculant, després fan el que els dona la gana. A mi, jo aniré a votar i aniré a perdre el temps perquè després això no servirà o pot ser que no serveixi absolutament per res. Per tant, tornant a la massa crítica, jo entenc que aquestes consultes serveixen per mostrar la pressió necessària cap al poder polític que sigui elegit a les pròximes eleccions al Parlament de Catalunya i que l'autèntic test sobiranista, l'autèntic test per la independència, serà els partits polítics que votem a les eleccions del novembre. Jo entenc que... Jo discrepe. Bé, ja ho suposo, però... Jo discrepe de moderar. Per això introdueixo un element. Per tant, jo faig costat al senyor Sánchez. Bé, per tant, bé, em sembla bé. En tot cas, els que han de debatre són vostès. En tot cas, m'ho expliquin, això. M'ho expliquin. Jo, si em permet, senyor Puigbó, només dir això de massa crítica. A veure, històricament no guanyen els més, guanyen els més preparats. I jo estic convençut que els catalans i els independentistes estem demostrant amb aquestes consultes que som els més preparats en aquests moments. Respecte, i no és per enganxar, m'he deixat una cosa respecte al tema del dret a l'autodeterminació i el reconeixement i tot plegat. Miri, hi ha un manual molt bàsic. Si hi ha uns dirigents polítics en aquest país que tinguin coratge, que tinguin visió de futur i tinguin patriotisme, fan l'acció política per arribar a la independència de Catalunya. I són... Però la pregunta... No parlin així, com si visquéssim... No, i són... Senyor Puigbol, li estic parlant del manual. No hi són. Jo li dic jo, no hi són. Aleshores, aquests dirigents polítics, no es preocupi que, tal com deia el senyor Sanchís, la diplomàcia internacional, la legislació internacional, s'adapta a la voluntat popular. I si tenim uns dirigents polítics amb aquest capteniment, d'aquesta forma, i el poble de Catalunya el segueix, no es preocupi que ja es teixiran les aliances i les complicitats internacionals per arribar al reconeixement. Opinen tots així, senyor Almeda? Vostè no. Voldria fer alguns matisos. A veure, jo crec que una de les virtuts que entre tots hem fet en el... o hem atribuït al catalanisme, segurament aquesta visió més pragmàtica de la realitat i els horitzons possibles, perquè la política és l'art de lo possible. No. Ha de ser l'art de lo possible. Jo li diré per què no, després. Per arribar a impossible, segurament. No, ja li diré per què no. Però en tot cas, deixi'm desenvolupar una mica la idea. Llavors, clar, caldria també aprofundir en aquest debat de per què la independència i per què no altres. Altres vies que segurament són més democràtiques, més avançades i que poden recollir més la diversitat i la realitat que som actualment a la comunitat catalana. Està parlant del federalisme altra vegada? Sí, jo crec que aquí caldria plantejar quins són els motius pels quals val la pena la independència i deixar enrere tot allò que hem assolit fins ara. Perquè, a veure, jo en aquests 30 anys de democràcia constitucional i veig uns grans èxits, uns grans avenços, i que segurament cal anar molt més. Que aquest és segurament també un dels objectius pels quals es va plantejar l'Estatut de 2006, per consolidar l'autogovern de Catalunya, per fer un major reconeixement de la identitat i la comunitat catalana dins del marc d'Espanya i per avançar en un millor sistema de finançament. Bé, aquest context ara certament està en una situació de debat, de crisi, i veurem com acaba el debat del Constitucional. Si finalment hi ha una sentència que castra l'Estatut, podrem dir que la via federalista segurament ha arribat a un punt mort. Ara bé, si finalment el Tribunal Constitucional avala l'Estatut, jo crec que s'obren unes perspectives que recullen molt més les aspiracions d'una gran majoria de la societat catalana. Abans el senyor Sanchís hi ha fet referència. Som uns ciutadans, som una gent que tenim sovint identitats complexes, identitats duals. Ens sentim catalans, alguns se senten catalans i espanyols, d'altres se senten catalans i d'altres nacionalitats. El 60% de la ciutadania de Catalunya té un dels seus progenitors que ha nascut fora de Catalunya. Per tant, som un país molt plural, molt divers, i una de les virtuts també d'aquest país que hem construït en aquests 30 anys és la unitat del poble civil, del poble català. Jo crec que això és una virtut i cal reconèixer. Per tant, cal fer passos endavant, potser la independència és un camí. Jo crec que és la segona millor opció, jo crec que la millor opció és la via federal. Bé, jo no acabo d'entendre la seva oposició a la tesi que jo
defensava anteriorment, quan deia que l'única forma de proclamar la independència, escolti, és que hi hagi la meitat més un dels diputats del Parlament, o el 66% dels diputats, si és que ha de ser per dues terceres parts, que la proclami de forma unilateral. I després ja veurem. Això deu ser així, no? No, això és així, no és així. És a dir, perquè això arriba així, no caurà, per dir-ho així, l'Esperit Sant del cel, il·luminarà la majoria més un dels diputats i ja estarà. I per això jo defense, i després entraré només un pelet en aquesta via federalista, perquè li dic una cosa, si el Tribunal Constitucional respecta l'Estatut, jo em faig federal també. Però esperem-nos a la sentència. Sí. Jo amb això és que quan m'he trobat en situacions en aquest debat, jo el que veig és que darrere d'un federalista emprenyat amb Espanya, no, un independentista emprenyat amb Espanya, hi ha un federalista adormit. Aquest és el tema. Senyor Lameda, que no ens ha vist bé. Realment vostè parteix... La prova és aquesta. Realment vostè parteix d'un gran optimisme. Però jo parlava ara de per què és important votar. Per mi és important establir mecanismes que no siguin els habituals. És veritat que una gran part, com a mínim, de l'opinió pública de la societat catalana més intuïtiva, més activa, més sensible, no només a la relació nacional de Catalunya respecte a Espanya o als camins que té Catalunya o ves cap al futur, sinó en molts altres aspectes estan fent passos i aquestes consultes són un pas més. És a dir, hi ha la via d'esperar que siga el president del govern espanyol que solucioni la crisi i hi ha la via que, diguem-ne, en diferents estàncies i de diferents maneres, cada un proposa fórmules per solucionar la crisi. Aleshores, jo no em puc esperar a que hi hagi una majoria, tots, la meitat dels diputats més uns que decidisquen si tenim o no la independència. Jo crec que les coses s'han d'anar forçant, democràticament, amb acció, no quedant-se en casa, amb participació popular, aprofundint aquests camins que hem dit moltes vegades d'intentar que la democràcia no acabi al final sent només una cosa de partits i de votacions cada 4 anys. I en aquest sentit, prendre la iniciativa i votar el pròxim diumenge és importantíssim, perquè hi ha una via que no ha assajat ningú mai i que, mira, realment, comparant amb altres països i altres situacions, crida una mica l'atenció. A Catalunya, fins fa 2 anys, un any i mig pot ser, sempre estàvem pensant, quan parlàvem del terme nació, de què feia Euskadi, que deixaven de fer els bascos. Ja ningú mira cap a Euskadi. Per què? Perquè s'han establert des de Catalunya camins que són més interessants per als catalans i que impliquen aquesta participació democràtica popular que és, com a mínim, estranya i com a mínim pot marcar un precedent. Perfecte. Responem per acabar ràpidament amb les teories federalistes. Jo no sóc federalista, podria ser-ho, sí, jo sóc federalista de Països Catalans, imagina si sóc rar. Però de vegades me la he... Ja és un començar, sí, això, però de vegades me la he engolit perquè no trobo federals catalans en la quantitat que jo voldria, ni al País Valencià ni a les Illes Balears. Mirar cap a Espanya i buscar federals és mirar cap a Espanya i buscar or. És a dir, a veure, i hi ha una altra cosa, i aleshores sí que hi ha... Escolta, vostè... Jo crec que això ja comença a ser un tòpic. I tant, a Espanya cada dia surten 4 federals i reclamen el federal. Però a més a més... Jo crec que això s'ha de matisar també. Vostè té dret a ser optimista, jo tinc dret a ser realista. Ara, dit això, entendre i definir que el federalisme és una fórmula més democràtica, més avançada i més raonable que l'independentisme, no entenc per què. I apel·lar a l'origen dels catalans per dir que el federalisme és la millor opció, perquè aquí hi ha molta gent que ha nascut no sé on, seria el mateix que apel·lar al federalisme en Lituània, en Estònia o en Letònia, perquè originàriament hi havia molts russos allà. I hi havia molta gent que se sentia russa. Per què no fer una federació en russa? Doncs perquè van considerar que no es convenia. Sí, sí. Sí, i jo crec que és convenient que majoritàriament a Catalunya hi hagi molta gent que pensa que no els convé, perquè la història última d'aquest país, a qui dona la raó? Els que encara continuen somiant federalismes o els que demanen que prenguem la iniciativa i que fem un pas més enllà? I això no és insolidari, no és antidemocràtic i no és arbitrari, ni va contra la realitat ni contra el context internacional. Senyora de Brera. Tornem una altra vegada una mica a això de la massa crítica, que jo crec que és molt important, perquè les interpretacions respecte de quina és la raó de ser o la justificació de tot això poden ser molt diverses. A mi em sembla un moviment molt positiu, amb independència de que es tracti sobre la independència, perquè, entre altres coses, la independència pot ser sobre moltes coses. La gent vol ser independent, per exemple, d'un tipus de política que no li agrada. Un tipus de política que no és capaç, per exemple, de fer aquest tipus de debat parlamentari i ser clar respecte d'aquest tipus d'opció. La gent s'ha posat en marxa amb independència de la seva opció política, aplegant transversalment partits polítics que, des del punt de vista del seu ideari, no s'han definit de manera clara aquest respecte, perquè està fins als nassos de que els hi prenguin el pèl. És a dir, estan fins als nassos de que hi hagi una política que és capaç de dir avui una cosa, demà una altra, pacta amb fulano, després amb mengano, dir que mai havia dit allò, mentir, després dir que no havia mentit.
Aquesta manca de responsabilitat de la política actual ha posat en un atzucac a la classe política actual. I per tant, el que crec que haurien de pensar els partits és què faran a les properes eleccions, perquè el que està demanant la gent més enllà de si marxen o no, de si hi ha suficient gent com per marxar a algun lloc, que jo crec que no hi ha aquesta massa crítica per marxar, si hi ha una massa crítica, que no sé si és la més preparada, però si és la més mobilitzada, que està dient, ens esteu prenent el pèl, esteu gastant els nostres diners en prendre'ls el pèl, i ja va sent hora de que digueu, negre sobre blanc respecte d'aquest tema i tants altres, què és el que penseu? Perquè què és al final el que demanem? No és l'art del possible, és l'art del bon govern. És a dir, el que s'ha de buscar en una comunitat no és allò que sigui possible, anem trampejant i en el que la gent tingui la sensació de que amb els meus, amb els nostres diners, es paga la festa en la que mai participo, sinó que hi ha una gent que està pensant en el bé comú. I què és el bé comú? Efectivament, evitar la fractura. Efectivament, aconseguir que els processos siguin democràtics. Efectivament, saber sobre què decidim i sobre què tenim dret a decidir, perquè sobre totes les coses no tenim dret a decidir. Aquí no ens podem posar d'acord en matar algú, eh que no? M'està fent campanya, senyor. No, és així, home, és la veritat. Jo ara discrepo de la senyora Nebrera. Hi ha una cosa... Senyor Espot, primer. A veure, hi ha una cosa... Que no sé si es presentarà o no al Parlament, vostè, amb l'alternativa de govern. Que hi ha una crisi política i una crisi de dirigents polítics i una crisi a Catalunya de les institucions i tot plegat, això estem absolutament d'acord, i que la política que es practica avui en dia en el Principat és una política que mereixeria tota la censura. Ara bé, els independentistes, el que estem dient és que això ho solucionarem nosaltres. Quan dic nosaltres, no és que els independentistes ho solucionem, però sí que estem dient... Nosaltres, Montilla i Puigcercós i el senyor Iceta? Perdoni, senyora Nebrera, peri, deixi'm acabar. El que li estic dient, quan dic els independentistes, em refereixo que aquest bon govern, els independentistes, el que pensem i estem convençuts, que ho farem dins d'unes regles del joc, és a dir, d'un estat català que nosaltres fem. Què vull dir amb això? Que un estat català estem convençuts que el que podem és bastir unes estructures que, com a mínim, no siguin tan desastroses com les estructures que ha demostrat l'estat espanyol. Després en parlarem en el tercer bloc. Perdoni, senyora Nebrera, senyor Espot, de la Catalunya Estat i del que comportaria pels ciutadans de diferent a la situació actual, en parlarem al tercer bloc. Ara estàvem dient, en aquest segon bloc, per portar un cert ordre, si les consultes són inútils o són útils. Si hi ha prou massa crítica per crear un estat d'opinió prou favorable que pressioni el poder polític i, sobretot, a la mateixa ciutadania, per l'hora de dipositar el vot, votar una opció o no, correcte? Jo li diria que defensi aquesta tesi. Dependrà de la ciutadania, com vostè diu, del poble, que el mes de novembre, després d'aquesta onada independentista que vivim des del 13 de setembre, si tot això serveix perquè el mes de novembre haguem de continuar triant entre programes que ens parlen de federalisme, que ens parlen d'aquella Espanya o que ens parlen de pluja fina, doncs aleshores, evidentment, haurem de reconèixer que no servirà per res. Ara bé, sí que hauran servit aquestes consultes, no servirà per res electoralment, sí que hauran servit fonamentalment per dues coses. La primera, per crear aquella imatge motivacional de la independència, que vol dir que va néixer Arenys de Munt i que va néixer Arenys de Munt el 13 de setembre, que era un matrimoni, una arenyenca de 92 anys que va dir, després de votar el sí, després d'això ja em puc morir. És a dir, aquella imatge que diu que es pot votar la independència i que no passa res, ni surten tancs, ni s'esfonsa cap institució, ni passa res, aquesta la primera cosa. És a dir, ha estat terapèutic per la moral de victòria dels catalans. I la segona cosa, indiscutiblement, per començar a comptar realment els independentistes. Perquè d'independentistes, tots sabem prou bé que hi són dins de molts partits polítics. Sí, potser d'independentistes n'hi ha més que mai. De ciutadans independentistes avui n'hi ha potser més que mai. Però aquests ciutadans tenen el reflex unitari per votar independentisme o una vegada més es repeteix la història d'aquest poble de dir, davant d'una opció atractiva, altra vegada la desunió, altra vegada 5 o 10 opcions diferents que al final sumades no porten enlloc. Jo això és el que m'agradaria també posar sobre la taula. Que això no ho estem discutint aquí.
que si després l'independentisme polític és capaç de treure un rèdit polític i és capaç de presentar-se unit o de fer que unes alternatives siguin més coherents, etc, etc, això dependrà de l'independentisme polític. El que estem plantejant aquí no és, aquest independentisme polític, sinó el popular, el cívic, el que està fent que les institucions canvien. El popular pressiona el polític, però no només el polític. El popular ha fet, i ara entrarem en una discussió llarguíssima que segurament ens cansarà a tots, però no, jo crec que és cert que una sèrie de diaris en aquest país publica una editorial conjunt i que diguen aquest és el llistó mínim, que per mi és molt mínim, però és molt màxim tenint en compte qui el subscrivia. Que una sèrie d'articulistes i analistes polítics d'aquest país facin un altre manifest tan discutible com siga, que planteja Espanya que o bé accepta el que ha aprovat el poble de Catalunya majoritàriament en les urnes, o pot ser arribat el moment de dir adéu. Que una sèrie de gent que està pujant a determinades institucions ja tinc aquestes idees assumides i ja ho visca d'una manera desacomplexada. És a dir, no és només pressionar els partits o els dirigents polítics, no és només qüestionar si després l'independentisme polític s'ha d'aprofitar-se d'això, sinó donar un aire de societat civil, d'opinió pública diferent, desinhibida, que pren l'iniciativa i que considera que determinats temes tabuts es poden reconduir democràticament i vostè, que poden servir per pressionar. Vostè amb això es conforma? No, jo no em conformo amb això. Jo dic que per què serveix aquesta consulta del diumenge? Per què estan servint totes... Home, perdona, si jo em conformo amb això només, ja tindria 96 anys i diria, ara em puc morir en pau. No, home, no. O sigui, després això... Senyor Sánchez, estem fent grans, eh? No, bueno, sí, home, però encara ens queda una mica. I estem discutint el mateix que fa 20 anys. Jo mai no em conformo en res, però crec que és una bona manera de començar. Home, jo crec que tot el moviment... Vostè té més temps. Tot el moviment... M'hi oposa. No, a veure, jo també haig de dir que m'he posat un horitzó personal per no caure en la frustració de 10 anys de federalista, perquè després ja veurem si... Angelet. Si no em passo doncs, a la via sobiranista. Veurem qui al final doncs, acaba... A veure, jo, 4. El que sí jo voldria destacar és que trobo realment remarcable que en temps de desafecció hi hagi des de baix, des de la ciutadania, des de la societat, des de les organitzacions de base, un moviment capaç de generar aquest debat públic més enllà dels partits polítics. Jo crec que això té un valor per si mateix i precisament jo voldria desmarcar-ho dels partits polítics perquè això ha sortit dels moviments de base. Llavors, és molt positiu tenir una societat civil a Catalunya que estigui mobilitzada, que plantegi els temes que preocupen a la ciutadania. Perquè, clar, quan deien la reforma de l'Estatut no interessa a ningú, home, sí que interessa. Interessa les polítiques públiques, interessa l'educació dels nostres fills, la sanitat dels... I tot això té a veure amb l'autogovern. Tot això té a veure amb el debat sobre l'encaix Catalunya-Espanya, el futur de Catalunya com a nació, si s'ha de convertir en un estat. Tot això és el que preocupa. Per tant, jo crec que ens hem de treure el barret davant aquest moviment de consultes que han generat aquest debat públic. Ara bé, què posa en evidència aquestes consultes? La inexistència en l'ordenament vigent del reconeixement del dret a l'autodeterminació de Catalunya. Jo insisteixo, això no es pot donar per fet, perquè l'ordenament ni aquí a Espanya ni a nivell internacional el tenim reconegut. Caldrà veure com ho exercim, cal ser pragmàtics. Jo també faig una crida a veure com s'ha de desenvolupar en el futur. I en segon lloc també posa en evidència això, una creixent desafecció de la ciutadania de Catalunya respecte a un projecte compartit amb Espanya. Això és un fet innegable. Senyor Espot. A veure, parlava vostè del fet que les consultes que han mobilitzat la gent, que és un motiu que hem de celebrar el fet que sigui una societat mobilitzada i tot plegat. En efecte, però dona la circumstància que aquesta societat només s'ha mobilitzat d'aquesta manera precisament per la independència. No s'ha mobilitzat en defensa del Biafra, per exemple. S'ha mobilitzat per la independència. Aleshores, què passa aquí? Que això serveix per dir que és una societat mobilitzada? Sí, però és una societat mobilitzada per la independència. Perquè la societat catalana no ha organitzat cap consulta, per exemple, parlant de l'encaix a Espanya. N'ha organitzat catalana... d'altres sobre no. El deute extern, també. Sí, ui, amb una participació i una transcendència menys terrible. Menys valorar la participació en les consultes jo crec que no porten lloc, realment. No, amb tots els mitjans de comunicació del món estaven com arenys damunt el dia 13 doncs, pendent d'aquesta consulta. No? Però el federalisme, a més, té una altra cosa. I és que, bé, jo ho intento, possiblement per última vegada,
a les persones, als catalans de bona fe, que encara creuen doncs, en el federalisme. El federalisme és impossible dins l'estat espanyol. Bé, per un, per jo, per jo un diré motiu. Una cosa, abans que continuï, per un no, no, acabo jo. No, acabo jo. Jo l'he deixat acabar. Acabi, acabi. Aleshores, però per acabi. Un motiu, per un motiu. La mentalitat castellana no tolera el matís. I no és que ho digui jo. És que, entre altres coses, i per citar-ne un, Cambó, que ho va intentar durant molts anys, i que era un home, la veritat, políticament bastant més savi que els federalistes catalans que hi ha ara, al final, a les seves memòries, ja ho deia. Sempre, sempre rau a l'ànima castellana l'ànima adversió contra Catalunya. Aleshores, per tant, això és una cosa... Això és una cosa que no és que passi a l'època d'en Cambó, perquè quan veus un diari de Madrid, i jo no sóc socialista, senyor Lameda, que diu al president de la Generalitat, l'insulta per parlar català al Senat, això continua en l'ànima castellana. Jo, en primer lloc, un petit incís. No estem tan lluny de ser un estat federal. Els manuals de ciència política a l'ús defineixen Espanya com un país en vies de... Desarrollo. En vies de... La federalització, perquè entre d'altres coses reuneix les característiques d'un país federal, i és que existeix situacions d'autogovern i institucions de govern compartit, que és la definició bàsica i essencial. Ara bé, sí que és cert que una part de la cultura dominant espanyola ha tingut en l'anticatalanisme una font de suport i de recolzament i un lloc on anar a buscar els vots. Ara bé, també és cert que una part de la política espanyola també creu en l'Espanya diversa, en una Espanya de reconeixement de la pluralitat. I amb aquests s'ha avançat molt. En aquests 30 anys s'ha avançat molt. No som un país en una situació desesperada, de crisi institucional profunda. No som un país que no tingui les institucions d'autogovern millor de la seva història. Això jo crec que s'ha de confirmar també. Sí, a mi em sap molt de greu que l'aplaudiment més ferm que s'ha produït en el públic tingui a veure amb una empalesar per part d'un dels ponents una situació d'animadversió que particular i personalment jo no he sentit més que en persones concretes en la enorme i dilatada experiència que tinc en el conjunt d'Espanya. És a dir, que és curiós... Depèn com vagi a Espanya. No, no, jo hi vaig a Espanya com no, vaig depèn. Ara. Jo no, sempre dic... Jo no, sempre dic... Com a independentista no. Com a independentista, ah, clar. Ah, on, però, on és la democràcia no, llavors, no, no és un dels problema, espanyols? No és un problema de democràcia. És que, la tractaran igual com a independentista? Gent, a lo millor hi ha alguna gent en el conjunt d'Espanya que pensa que Catalunya també és part d'Espanya. Pot entendre-ho. I per tant, que senti amb dolor que algú vulgui marxar. La maté perquè era mia. No, ni la maté perquè la mia ni nada. Sí, o sigui, pot entendre que de la mateixa manera que té vostè un sentiment d'aquesta mena, hi hagi a Espanya gent que jo he conegut, a banda que existeixen federalistes, si no, no hi hagués hagut una primera república federal, hi havia, i no es va fer des d'aquí, es va fer en el conjunt d'Espanya, existeixen persones, sobretot en el Senat, que tenen aquesta voluntat. Evidentment poden ser 4 o 24. Aquí també ara mateix l'independentisme és minoritari i tots hem dit, i estem d'acord, en que està més mobilitzat que ningú. Per tant, la minoria pot tenir de vegades molta capacitat de mobilitzar grans majories. Però no és aquest el problema, no volia parlar d'això. Volia pensar... La Vanguardia no. Volia pensar... Deixem a banda la Vanguardia. Deixem a banda la Vanguardia. La pregunta és, com hem arribat a aquesta circumstància que hi hagi... Jo estava pensant, d'on ve aquest problema de l'aplaudiment? El problema ve de l'Estatut. El problema de que d'una persona ens ven. Sí, ens ven. Que Cambó, Nebrera, que Cambó no estava en l'Estatut. No m'expliqui de Cambó. Acabi, ja està. Senyora Nebrera. És que jo he parlat de Cambó. Volia explicar per què. Perquè es produeix un procés estrany, i l'he viscut des del començament, en el que una persona decideix posar en marxa un Estatut que sap perfectament, ell ho sap, que va en contra de la Constitució. És inconstitucional. Per motius tècnics que ara és impossible explicar, entre altres, per exemple, que l'Estatut no pot parlar de coses que pertanyen a altres lleis orgàniques. I ahir vam estar d'acord al canal català, vostè i jo, i amb això. Aquí estem d'acord. Per tant, com estem d'acord, no diguin que no, perquè és que sí. Jo amb això sí que discreparia enormement. És que sí, i a més les persones que públicament diuen que és constitucional, diuen en privat que és inconstitucional i ho saben. Per tant,
ens posem en un això problema. Això és una irresponsabilitat greu. I és que respecte... I que des de les files independentistes també es digui dels pactes, que l'aposta per la consolidació de l'autogovern es digui que no cap en la Constitució, jo crec que és una irresponsabilitat. L'aposta per l'autogovern cap en la Constitució. L'Estatut del 2006, no. I ho saben perfectament les persones que el fan. Una altra cosa és que es vulgui fer. Però si es volia fer un estatut que anés contra la Constitució, aleshores ens haguéssim hagut de plantar el 30 de setembre. I no ho va fer. I qui no ho va fer va ser Catalunya. Per tant, a Catalunya correspon la responsabilitat de no haver-ho fet. Un cop s'entra en el joc arriba fins a on? Arriba fins a aquest Tribunal Constitucional, que jo estic d'acord amb el senyor Sánchez, no és que es fan tots federals si realment surt que no tocaran l'Estatut. Clar que el tocaran. El tocaran els d'esquerra, els de dreta, els de dalt i els de baix, perquè és inconstitucional i no tenen més remei que fer-ho. Renovin els membres o no els renovin. Es morin tots els membres o no es morin. Hi ha determinats aspectes que l'Estatut, perquè és l'Estatut, no els pot tocar. I com els ha tocat, els hi tocarà passar. Ara resulta que un article que es va publicar als diaris parlava els pactes s'han de complir. Doncs el primer pacte que s'havia de complir, si no l'hem canviat, és la Constitució. El volem canviar? El podem canviar. Volem marxar? Podem marxar. El que no es pot fer és dir que estarem sotmesos a la Constitució i després fer una norma que tothom sap, perquè ho saben, que és inconstitucional. Vostè, com a conseller, aquest és un problema, aquest és un problema que ha generat una desafecció brutal, perquè ens ha anat venent des del 30 de setembre fins ara sopars de duro. Primer el 30 de setembre anem a pactar. Anem a veure el ribot del senyor que diu que no lo conocerà ni en su casa l'Estatut i el canviem sencer. Després, quan ja s'ha canviat, anem a veure com l'aprovem. Resulta que el referèndum es fa d'una determinada manera. I ara resulta que 10 o 12 o 5 o no sé quants senyors ens diran què és el que no és constitucional, perquè li asseguro que ho diran. No sé quan, potser se n'obliden i per tots és molt millor. Però no sé quan, ni quins, però ho diran. Encara que sigui tocar tres coses, les diran. Perquè no tenen més remei, perquè els han posat contra l'espasa i la paret i són el Tribunal Constitucional. Per tant, ara tenim un problema molt greu. I en aquest problema molt greu ens va ficar el Partit Socialista Obrer Espanyol. Amb la col·laboració indigna en molts casos perquè va fer en altres territoris coses que aquí no s'atrevia a fer del Partit Popular. Però ens ha col·locat aquest... Ara podrien aplaudir l'exdiputada popular. No. No, senyor Sánchez, no. Però és que el diumenge Sabadell no voten l'Estatut, eh? Voten la independència. No ens torneu a posar en el debat estatutari, no? No, fora l'Estatut! Fora l'Estatut! Fora! Vicent. Però jo no hi res. Fora l'Estatut. Però és per això. No, no, no ens torneu a posar. Però és per això. L'Estatut és voler tornar a salvar Espanya. No, jo, els catalans... jo no parlo de voler tornar a l'Estatut. Oh, no. Jo dic per què estem. Però els catalans portem des de l'època... Fa 100 anys que volem salvar Espanya. Amb estatuts, amb federalisme i sense Constitució. Jo no vull salvar ningú. No, dic els catalans, jo, en general. En general, en general. Els catalans qui són? Els catalans, en general. La història d'aquest poble. Ah. Història d'aquest poble. Jo no soc jo, ni d'aquest, ni El problema és quan una qüestió que pot semblar anecdòtica se converteix, obri la caixa de Pandora. Aquest és el problema. El problema és que jo no sé si a Espanya hi ha una animadversió anticatalana, és possible que sí que existisca i que el senyor Cambó tindrà raó dit en uns moments històrics. Jo crec que sí que hi ha a Espanya una profunda animadversió contra la diferència. Això sí que ho tinc claríssim. I la diferència és que hi ha una Espanya oficial d'arrel castellana que s'expressa en llengua castellana que no tolera el matís, que no li interessa. I el matís se li fa profundament incòmode. I aleshores és igual que vostè parle amb un senyor d'un lloc o un senyor d'un altre, amb un senyor d'una posició política o d'un altre, o un senyor d'una classe social o d'un altre. És a dir, tots participen d'una idea en què la diferència es molesta. Quan la diferència molesta es comencen a cometre injustícies, i aquí en patim moltes. Continuem patint-ne moltíssimes. Aleshores, jo no vull generar dimonis, però tampoc no vull negar l'evidència. I l'evidència és que cada vegada, si l'Estatut en si no deixa de ser anticonstitucional o constitucional, és un artefacte inofensiu per a Espanya. I mira com s'ha posat Espanya. Aleshores, a partir d'aquí hi ha una altra història. I al final resulta que segurament sempre estem igual. És a dir, si nosaltres, quan ens expressem amb els nostres sentiments, amb les demandes que plantegem, amb l'intent que tenim de canviar les coses o de proposar-les, despertem hostilitat i despertem agressió a tots nivells, ni que sigui una minoria, però caram, el soroll que fa, és normal que aquí la gent actue o pense com el que s'està pensant. I això és el que dificulta de vegades un discurs molt més tranquil i molt més pacífic, és a dir, és que aquesta gent no estan disposats a entendre res. I al final també hi ha una altra cosa, perquè quan vostè parla de la Constitució, a mi em sembla que està parlant, ells no tenen la Constitució com un text obert
amb interpretacions, per dir-ho així, diferents. La Constitució tenen... no és una foto finita. No, sí, però la tenen, la tenen, l'han convertida... Home, com que un procés és un text. L'han convertida, sí, ja hem vist... Va ja iniciar el procés a partir del principi ja dispositiu de passa, ja hem vist què passa... I, quan, i s'ha acabat. Ja hem vist què ja passa quan un text s'interpreta, que no tot el món l'interpreta igual, i que ara resulta que el Tribunal Constitucional, que és qui s'encarrega, qui ha d'interpretar si una llei està d'acord o no amb la Constitució, resulta que hi ha 10.000 opinions, per tant no és un text monolític. Ara, per a ells sí que és monolític. I quan dic ells, dic una part importantíssima de l'opinió pública espanyola que ha convertit la Constitució en les taules de la llei unitarista. I a més que fa una trampa semàntica increïble. Ha convertit la paraula constitucionalista en un sinònim per no dir espanyolista. Jo sóc constitucionalista, vol dir jo sóc espanyolista. Jo sóc constitucional, vol dir jo sóc espanyol. Doncs pues que se la queden, la Constitució, al final. A veure... Sí, podem estar molt contents del que estem dient, però la realitat de la nostra història defineix les nostres justificacions i les nostres raons. A Catalunya la Constitució es va aprovar. A Catalunya la Constitució es va aprovar. Majoritàriament, diu, quants? Diu, uns quants, molts. Diu, no hi érem nosaltres. Bueno, tampoc hi és. Cada cop que es torna a aprovar una norma, el que compleix la majoria d'edat, el dia següent. Els americans tenen una Constitució fa gairebé 3 segles i ningú se la podeix dir, jo no hi era quan es va aprovar. Es va reformant? Sí, les Constitucions es van reformant. És cert que les Constitucions les hem d'acceptar en les seves tessitures, sí, hi ha coses que són interpretables, però d'altres en les constitucions de tot el món no són interpretables. Un exemple. A la Constitució alemanya, l'Estat ha de ser federal sí o sí, i a més ha de ser un estat social. A la Constitució italiana no pot haver-hi monarquia, ho diu la pròpia Constitució i és una clàusula d'intangibilitat, no es pot canviar. Imaginin una Constitució democràtica en un estat democràtic que diu des de l'any 47 aquí això de la monarquia no tornarà mai més. Algú dirà que li sembla molt bé, no dic que no, eh? Però en tot cas els sembla que és menys democràtica perquè digui que això no es podrà canviar. Hi ha coses que no es poden canviar. Sobre, que la llei orgànica del Poder Judicial és l'única norma que pot parlar del Poder per Judicial... Per sobre de la Constitució... Me deixo un segon. Per sobre de la Constitució... És que això és molt important que s'entengui. És molt important que s'entengui, després per sobre de què? De la Constitució hi ha la voluntat popular. No, que és qui determina la Constitució. No, l'única cosa. I no, tant, no. I tant. Perquè sí, la Constitució no és la Bíblia. No. I cap Constitució Sánchez, és la Bíblia. No digui, espere, no, no digui, i què li diré una altra és cosa? Que és que vostè no entén què estem discutint aquí. Sí, l'explicaré que estem discutint. Que jo entenc que la voluntat popular està per sobre de la Constitució, no, però aleshores es fa una altra Constitució. Un moment. Si es vol reformar, s'ha de reformar per les seves regles, no hi ha una altra manera. No, és el que estem discutint aquí. No, si acceptem, no podem discutir això. Si, no, si discutim això, la gent ha de pagar. Vostè no entén que s'està preguntant en aquesta consulta. En aquesta consulta... No, ara li ho explique. En aquesta consulta, si vostè accepta això, vol dir que ja partim de la base de que hi ha una condemna unitarista. Que passi el que passi, hem d'acceptar un canvi de Constitució. Sí, que passi el que passi... No he dit això. Sí, però jo li ho explique. Deixem que li ho expliqui jo també. Però per què me l'ho ha d'explicar si no dic això? Home, perdone, vostè està dient que les regles del joc són retocar la Constitució, les normes que marca la Constitució. No, no he dit això. No, senyor. Doncs expliqui-s'hi el rotllo rebatiu. El que dic és que, ho he dit al començament, si la gent vol marxar, ni Constitucions ni gaites gallegues. Marxa. Exactament és això. Això ja ho tenim clar. Molt bé. Un cop dit això, ara estem parlant... No, un cop dit això no, ara... Home, ara ho sofisticarem una miqueta més. Ah, bueno, clar. Perquè si no sembla una barbaritat. Si han marxat, doncs cal la Constitució. Ara, jo li diré una cosa. Si aquí s'està debatent... No. Però mentre acceptem el procés que estem acceptant, sí... Però, senyora Nebrera, aquí hi ha una cosa. Jo particularment sobre la Constitució espanyola, que té un article que diu que la figura del Borbó és inviolable, que clar, ja ens atribueix... Com a qualsevol monarquia, eh? Bé, però que ja ens atribueix als ciutadans... Però ja ens atribueix als ciutadans... Clar, com a Noruega. Perdoni. Sí, doncs, escolti, i com a Suècia, sí. Doncs ja atribueix als seus ciutadans una certa perversió d'origen sexual, no? Perquè jo no tinc cap intenció de violar el Borbó, li puc assegurar. I la Caixa Forta? I la Caixa Forta tampoc. Doncs també és inviolable i no té forma de... Tampoc, perquè la Caixa Forta, com comprendrà, és una cosa dura, m'entén? I el Borbó? El Borbó no, el Borbó està molt tou ja. Uf, mira com està. Bé, anem a la qüestió. La Constitució espanyola, jo crec que és diguem-ne, amb un debat sobre les consultes independentistes, és, diguem-ne, un debat doncs, que crec que està, diguem-ne, fora de lloc. Jo entenc que vostè, com a jurista i com a catedràtica, diguem-ne, intenti, i com a unionista que vostè es defineix, intenti centrar les regles del joc o el debat en aquí. Però jo crec que els independentistes i la gran majoria de gent que votarà el proper diumenge i votarà sí
a la independència, aquest debat constitucionalista no li importa gens. Jo el que volia... I la llibertat? Perdoni. I la inviolabilitat de domicili no li importa? Que no entrin per la porta amb una policia? Senyora Nebrera, aquest debat constitucionalista espanyol, li estic dient. Espanyol? Sí. I català, que es va votar aquí? No, bé, s'escolti. Es va votar aquí. Va ser un error, aquell dia. Però si em sembla molt bé. Aquell dia van cometre un error. No, però si em sembla molt bé, però és que estan parlant, la gent, el diumenge, estan parlant que aquesta constitució espanyola no la volen. El sí a la independència és això. Per tant, si ho entén, deixem-ho estar. Aleshores, el senyor Lament, si ho entén, ja finalment he coincidit que ho entengui. No, no, si ho entenia abans. Perdona, acabem en això. Un moment. Ara passen vostès dos, però acabi. Senyor Espot. Si me passa ell, ja no hi ha per tant. Segur que li passa. El senyor Lament, molt breu. Ell parlava de l'avenç dels últims 30 anys. Òbviament que hi ha hagut un avenç, però hi ha hagut un avenç d'una societat occidental inserida en un context determinat. El Marroc de fa 100 anys no és el mateix d'ara. No, ningú parla. Sí, la monarquia continua igual. Aleshores, i ningú parla doncs, de callar, tots són flors i violes. Per tant, aquesta evolució també és una evolució doncs, normal de la societat. I finalment, la senyora Nebrera, vostè diu, jo vaig a Espanya i jo no tinc problemes. Amb el buen català, tranquil·la, que no hi ha problemes. Fins i tot... Gràcies per dir-me buena catalana. La buena catalana. Fins i tot els espanyols valoren com a polític millor en Duran Lleida, que és el paradigma del buen català vincle a esquenes. Imagini't. A mi m'agradaria rebatre una de les afirmacions que ha fet la senyora Nebrera. A veure, la Constitució no és una urna, un photo finish que es va fer l'any 78 i ja no anàvem més enllà. La Constitució obria un procés, que era el procés autonòmic, que en aquell moment no estava definit i que es va anar definint sobre la marxa del principi dispositiu i a través dels nous estatuts. I en l'Estatut del 79, entre d'altres, ja entrava a valorar i a definir temes com el poder judicial, sense una llei orgànica del poder judicial. Ho permet la Constitució? És el que s'ha fet ara també en l'Estatut del 2006. Oh, ara bé, no, li diu a la llei orgànica que ho ha de fer, no li pot dir. L'Estatut d'autonomia respon a una voluntat i a l'aspiració de la majoria dels partits polítics. Parlarà dels meus temes? És que m'he dedicat a això 25 anys. Dels partits polítics del Parlament de Catalunya. I davant un context d'involució i de recentralització de les competències en el moment en què governava el PP en majoria absoluta. Per exemple, quina? Que és el moment en el qual l'autogovern de Catalunya i la identitat de Catalunya ha sigut el moment en el qual ha estat més amenaçat. Pot dir una involució? Sí, li podríem dir a nivell econòmic, a nivell de concentració de poder financer, a nivell de concentració de poder econòmic. Això no són competències? Quina? Digui'm una competència que es va retrotraure. Digui'm una sola. Vostè ha llegit els documents de la FAES. No estic parlant de la FAES, estic parlant del PP governant. Vostè ha llegit els documents de la FAES, que són els que pauten el programa de govern del Partit Popular. Me pot dir una competència? Me pot dir una competència? La pregunta està clara. Hi ha resposta o no hi ha resposta? És que no pot. Senyor Sánchez. Si vostè no sap ni el programa del partit en el qual havia militat, llavors sí que plegui i va. No estem parlant del PP que recorre. Li estic preguntant. Que respongui. Perdó? No pot. A veure. No sé. Bé, senyor Sánchez, anem per acabar el bloc aquest, sisplau. Que aquest senyor que diu que no crida, també crida. Jo només dic una cosa. Sembla que de vegades no entenem què s'està votant en aquestes consultes. La Constitució espanyola defineix que l'element on recau la sobirania popular a Espanya és el poble espanyol. Precisament aquest referèndum, aquestes consultes, el que fan és qüestionar això. No es demana canviar la Constitució amb la majoria del poble espanyol, que evidentment no la canviarà, i si la canviarà serà per a pitjor, que és una trampa, això és una trampa, perquè clar, diu, no, canviem-la amb les mateixes normes, vol dir que una altra vegada la majoria del Parlament espanyol i del poble espanyol han de votar una cosa que no la votaran. Si estem canviant les regles del joc, el que farem aquí el diumenge és anticonstitucional i ben contents que n'estem. Perquè estem demanant que la sobirania a Catalunya recaiga en el poble català. I com això és anticonstitucional, aquesta consulta és anticonstitucional. És a dir, estem demanant canviar les regles del joc, estem demanant que l'element de sobirania passi a l'hora de prendre decisions no sigui el poble espanyol, que sigui el poble de Catalunya. No, per tant, bueno, pues ja li agradaria que tu fos. Si això no és anticonstitucional, jo sóc constitucional espanyol. Diem-ho i canviem l'element de sobirania. Ja està, bé, és el que volem. Bé, en tot cas, si els sembla bé, hauríem d'haver acabat ja. Però com sempre sol passar en els debats, el més interessant, la cosa s'anima més a mesura que el debat transcorre. I per tant, a mi m'agradaria fer una última ronda, perquè l'organització demana que anem acabant,
en què plantegem el següent. Imaginem-nos que ja hi ha una majoria al Parlament de Catalunya que proclama la independència d'aquest país, primer de forma unilateral, i després aquesta independència fa fortuna a Espanya i Catalunya ja és un estat dins la Unió Europea. Ja estem en aquest supòsit, que ens imaginem, correcte? A mi m'agradaria que em digués, senyor Espot, vostè diu els independentistes governarien millor, correcte? O sigui, abans el bon govern amb un estat català, Catalunya ja és estat, no? Quina garantia es pot donar a la gent? Fins a quin punt se'ls hi pot dir, no, escolti, una Catalunya independent seria, diguem-ne, més rica, suposo que sí, entrem als temes del dèficit fiscal, etc., seria més feliç, seria més plena, no, com diu el propi himne, que no pas la situació actual. O sigui, el ciutadà, que diumenge votarà que sí, si realment això ho aconsegueix, què notarà de diferent l'endemà? No, l'endemà no notarà res. L'endemà és un supòsit. És un supòsit, no m'agafi el peu de la lletra. Jo li diria, vostè ha parlat del tema econòmic, hi ha economistes, veu més autoritzades que la meva, suposo, i que els altres membres d'aquesta mesa, que ja han demostrat d'una manera científica el fet que hi ha un espoli, que aquest espoli, si no existís, doncs repercutiria positivament en tots els àmbits de la nostra societat. Ara, jo li diria una cosa, la llibertat no té preu. El ser amo de casa, ser amo del nostre propi destí és una cosa que no té preu. I la dinàmica de la història, a més, en les darreres dècades, ens indica que hi ha una màxima que s'està complint, i és que els estats grans són massa petits per resoldre els grans problemes i massa petits per resoldre els grans problemes. És evident que cada vegada tendeix més l'organització política a entitats polítiques petites, més petites, efectives, i Catalunya ho té tot per esdevenir un estat independent i un estat fins i tot de referència. Té una llengua important, té una cultura important i sobretot el que té és una gent, els catalans, que han estat gent que han demostrat sempre una capacitat innovadora, una capacitat d'emprendre i una capacitat, malgrat que això pugui fer riure algú, una capacitat d'aguantar, diguem-ne, una història que ens ha estat adversa, que realment en altres llocs del món és admirable. Jo, si em permet, i com que és l'última ronda, i és un acte, a més, per demanar, almenys nosaltres, el sí a la independència, em permetrà que el públic que hi ha avui a Sabadell, jo els hi demani el sí per dos motius. El primer, perquè no oblidin que si hem arribat a aquest 30 de maig, a Sabadell, com s'ha arribat el 13 de setembre a Arenys o el 13 de desembre a d'altres poblacions, això no ha estat només per nosaltres. Això ha estat perquè l'esperit de Catalunya ha sobreviscut fins aquests dies gràcies a que molta gent, per l'ideal de la independència de Catalunya, hi va deixar la salut, la fortuna i, en molts casos, la vida. Si som aquí i si diumenge podem fer això, és perquè darrere nostre molts dels nostres avantpassats hi van deixar la pell per l'ideal de la independència. Jo els hi demano el vot per això. Però l'altre motiu pel qual els demano el vot també és sobretot pel futur dels nostres fills. Quina és la pregunta, perdoni? Què canviaria pels ciutadans amb una Catalunya que ja fos independent? Bé, jo crec que això és el que hauríem d'haver estat debatent i no ho hem acabat de desenvolupar. Jo crec que sí, hem d'optar per consolidar un estat propi, hauríem de saber molt bé què és allò que guanyem com a catalans i què és allò que ens beneficia separar-nos d'Espanya, amb el qual compartim un projecte que, per exemple, Joan Triadú, un dels filòlegs més destacats de la nostra cultura catalana, feia referència als darrers 100 anys com el segle d'or de la cultura catalana. Bé, si hem tingut un segle d'or, serà perquè hem tingut una societat civil, un autogovern, unes institucions, un món econòmic que ens ha possibilitat anar molt enllà, que ens ha possibilitat consolidar-nos al nivell dels països del nostre entorn europeu i que ha fet possible fer-ho a la vegada i de manera compartida amb la resta de pobles d'Espanya. Clar, jo crec que de cara a la votació del diumenge,
Crec que és un debat, com deia, que és molt positiu, que celebri, però que s'està escamotejant una opció que jo crec que representa a la majoria de la societat catalana, que és l'opció federalista. Una opció federalista que representa, que representa el sentir d'aquesta majoria de Catalunya i que a la vegada fa possible vies d'entesa amb la resta d'Espanya i també amb la resta de la Unió Europea. Gràcies, senyor Almeda. Que l'Hereu munti una consulta federalista. Senyora de Vera. Si ara es despertessin després de que hagués guanyat una consulta independentista que fos vinculant, voldria dir que la majoria se sentiria vinculada per aquesta opció i, per tant, des del punt de vista de la seva felicitat personal per aquesta llibertat, doncs no hi hauria de res a dir. És a dir, la majoria hauria optat per això i, per tant, bueno, marxarien cap a no sé quin futur. En tot cas, si parlem de tamany dels estats i parlem de l'economia com a eixos fonamentals a banda del sentimental de la llibertat, entesa com a llibertat d'un poble, hem de pensar, primer, que no sé si són grans o petits, jo diria que són més aviat grans, però avui Estats Units i Alemanya són els líders mundials i són grans i no pensen separar-se. Recolzen la independència del Kosovo, però allà no se'n va ningú. Els països emergents importants, com és sobretot Brasil, també és bastant gran i tampoc pensa independitzar cap territori. Això vol dir que des del punt de vista de l'Europa dels estats, malgrat que el senyor Sánchez farà una broma sobre això, el tamany sí que importa. Importa perquè la població i el territori són decisius per prendre amb llibertat determinat tipus de polítiques. Per exemple, aquí es pot i no es pot recolzar econòmicament. Estaria molt clar que nosaltres donaríem pocs diners a Extremadura, però donaríem diners a Romania, perquè suposo que tothom estaria d'acord en que seríem una comunitat i un estat ric. En tant que ric, no decidirien. Aquesta idea de que la solidaritat és voluntària és una gran mentida. La solidaritat és un concepte que la Unió Europea i dintre d'Espanya també existeix, té un caràcter de pacte. El pacte es fa i a partir d'aquell moment el que té poc rep del que té molt. Evidentment no com s'està fent ara a Espanya, no de la manera injusta en què s'està tractant el territori des del punt de vista de la compensació fiscal, però és evident que el que té dona el que no té. Això passa entre persones i passa entre territoris. Per tant, des del punt de vista econòmic estaria clar que hauríem de pensar que d'altres 22.000 de l'espoli alguna cosa aniria a petar a Romania. Primera. Segona, que dels diners del suposat de l'espoli, entès dels diners que quedarien a Catalunya, qui ha dit que amb aquesta classe política arribarien a les butxaques de la gent? Perquè dels 37.000 milions que tenim ara mateix en el pressupost de la Generalitat, sabem perfectament que una part molt important ha estat gastada de manera frívola, ineficient, ineficaç i de vegades corrupta. Per tant, nosaltres, que som els catalans, tenim també a tota aquesta gent que ha fet fins ara la Catalunya que tenim. Aquesta Catalunya que va pactar la Constitució del 78, que va pactar l'Estatut del 79, que va enredar-se en l'Estatut del 2006 i ara es troba una mica emprenyada, no m'estranya gens, amb aquesta classe política i amb les destinacions a les que ens ha dut a terme aquesta classe política. Senyor Sánchez. Si jo fora... Si jo fora un estat dels Estats Units o d'Alemanya, no seria independentista. Seria federalista. No, segurament. Segurament. Aleshores, si jo formara part d'una estructura política que, en la qual el respecte i la justícia estigueren garantits respecte a cada una de les entitats territorials que els componen, segurament acceptaria alguns plantejaments molt més tebis o molt més matisats. O pot ser no, però en tot cas crec que podria exercir el dret, perquè també són societats més avançades democràticament, i per tant, com que segurament podria acabar exercint el dret, doncs ja veuríem què. No és el cas. El cas és Espanya. El cas és la relació de Catalunya amb Espanya. I en aquest sentit jo crec que en una situació així, després d'un referèndum vinculant, el que guanyaríem seria la majoria d'edat, que és importantíssim. I la majoria d'edat, i aquí la senyora Nebrera de vegades també fa ironia, vol dir fins i tot la possibilitat d'equivocar-te tu i no l'exigència o la fatalitat de que sempre s'equivoquen els altres. La resposta respecte a què milloraria és bastant evident, gairebé tot. És imaginable pensar una situació de gestió política més nefasta que la que fa Espanya respecte a Catalunya. Per tant, escolta, la nostra no, la nostra segur que no. No, que va. La nostra segur que no. Per tant, mira, se'ns obriria un camí d'esperança, se'ns obriria un camí d'intentar fer les coses millor i fins i tot jo crec que l'esforç que hauria provocat arribar a una situació semblant faria que inclús hi haguera millors polítics que ara. Fins i tot la senyora...
Exactament, i vostè gestionaria millor. Mai se sap. Aquí, com que ens coneixem, aquí continuarien hores i hores, i les hores no les tenim. Espero que el debat, a banda dels arguments que s'han dit, que han estat molts, diversos i contrastats, el debat l'hagin fet prou amè, àgil i divertit, entre cometes, perquè tots vostès l'hagin escoltat fins al final i s'hagin posicionat amb un o altre dels arguments que aquí s'han dit. Els arguments estan dits, pràcticament tots, segurament potser n'hi hauria algun més, però se n'han dit molts. Ara el que compta és, en definitiva, l'acte de diumenge, i aquest acte no depèn ni de les persones que avui ens han acompanyat, sí depèn de la plataforma d'aquí de Sabadell, però sobretot depèn de vostès, i com diu aquí el lema, diumenge 30 de maig, tant sí com no, anem a fer ús del nostre dret a decidir, una cosa o altra, anem a fer ús del nostre dret al vot, que molts dels nostres avantpassats, com deia abans el senyor Espot, aquest dret els hi va estar negat i nosaltres en canvi el tenim, i per tant si el tenim l'hem d'exercir. Senyor Espot, senyora Nebrera, senyor Sánchez, senyor Almeda, gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies, poden tornar al lloc. I ara, abans d'acabar, mentre vostès, si volen, poden tornar al lloc, i si no es queden aquí, com els sigui més còmode, l'escriptor sabadellenc Antoni de Dalmases, com a president de la plataforma per l'autodeterminació a Sabadell, els dirigirà unes paraules de comiat. Moltes gràcies. Només donar les gràcies als ponents d'aquest debat tan interessant. Ha estat, em sembla, un debat apassionat i amb respecte, de la mateixa manera que volem que la nostra consulta sigui entesa com una apassionada forma d'exercir la democràcia amb respecte. Donar-vos les gràcies també a vosaltres, a tots els assistents, pel costat que ens feu sempre, i demanar-vos, amb una frase que solem repetir, recordar-vos que la democràcia i la consulta no és gratis, aquí no tenim res gratis, i aquí fora hi ha unes guardioles per, si voleu, ajudar-nos a tirar endavant tot això. Bona tarda i endavant, i diumenge a votar.